Juro por Dios y sobre los santos evangelios cumplir y hacer cumplir las leyes fundamentales del reino y guardar lealtad a los principios que informan el movimiento nacional. Desde la emoción, en el recuerdo a Franco, ¡viva el rey! ¡Viva! ¡Viva España! ¡Viva! ¡Y este todo el mundo! La corona, símbolo de la permanencia y unidad de la patria, no puede tolerar en forma alguna acciones o actitudes de personas que pretendan interrumpir por la fuerza el proceso democrático que la Constitución votada por el pueblo español determinó en su día a través de referéndum. Y es que yo amo la vida y amo el amor. Soy un truhán, soy un señor, algo bohemio y soñador. Lo siento mucho. Me he equivocado y no volverá a ocurrir. He decidido poner fin a mi reinado y abdicar la corona de España. Mi hijo Felipe, heredero de la corona, encarna la estabilidad, que es seña de identidad de la institución monárquica. Bona nit, Joan Carles de Borbó marxa d'Espanya. Tot plegat després de les investigacions obertes per fiscals espanyols i suïssos sobre els suposats negocis corruptes de Joan Carles. Ana Pardo de Vera, bona nit. Què tal? Molt bé, bona nit. Tal? Albert Calatrava. Bona nit. Hola. I hola, Eder Hurtado. Hola, bona nit. Bueno, benvinguts, ben tornats alguns al FAQ. Avui ens explicareu coses sobre la monarquia i el rei emèrit que no s'han explicat fins ara? Sí, sí, que no s'han explicat fins ara. Sí, sí. Podemos decir que sí, però no totes, que si no, no compren el llibre. No farem spoilers, però sí que intentarem explicar algunes coses d'aquest Armadura del rei. Per una curiositat d'entrada, i ara ens hi posem, però quina relació teniu entre vosaltres que us ha portat a escriure un llibre sobre la monarquia, Albert? Ens coneixíem tots. És cert que ens proposen fer el llibre i a mi, quan em diuen els noms de l'Eider i l'Anna, penso, fantàstic, ens hi entendrem. I és veritat que la connexió va ser bona des de l'inici, vam intercanviar informació i hem treballat, a més, en una situació complicada, en pandèmia. L'Eider a Bilbao, l'Anna i jo a Madrid, però reunions físiques algunes, molt de Zoom, de manera telemàtica, però bé. I a partir d'aquí, doncs, es tirarà el fil. Molt bé. Hi ha hagut moltes pressions perquè no publiquéssiu el llibre, aquesta Armadura del rei, Eider, o no? Que yo sepa, no hemos tenido presiones. ¿No? No, nada. Hemos tenido advertencias, bueno, cuando estábamos haciendo las entrevistas, quiero decir, hay gente que te dice, pero ¿y estáis haciendo un libro sobre el rey? Claro, primero cuando dices, no, estoy escribiendo un libro con Albert y Ana, ¿y sobre qué? Y bueno, sobre el rey, la armadura del rey. Entonces las caras son como de, ¿pero sabes dónde te estás metiendo? Digo, a estas alturas, sí, a estas alturas todavía, llamas y dices sobre lo que estás trabajando y hay esta respuesta. Deixem clar que estem parlant del rei emèrit, no? Sobretot. Sí, estamos hablando de la armadura que se le construyó al rey durante 40 años, al rey emérito, pero dejamos abierta el inicio de la construcción de otra nueva armadura, que no cuenta obviamente con las mismas coordenadas, porque son tiempos completamente diferentes, pero que sí hay claros indicios de que se está intentando, sobre todo para proteger a la institución, ¿no? Da igual la persona que la ostenta, aunque en este caso sea Felipe VI, y damos ya claves en el libro de lo que podría ser una segunda parte que esperamos que salga adelante, sí. Podríem dir, en certa manera, que s'ha obert la veda amb el rei emèrit, però que encara parlar de Felip VI és complicat? Totalment. Sí? De fet, moltes de les persones que parlen amb nosaltres, un dels valors del llibre és que, i ho enllaço amb la pregunta que l'has fet a l'Eider, encara hi ha molta por a parlar i moltes de les fonts que portem al llibre són confidencials. Han volgut parlar amb nosaltres amb la condició que no podia sortir el nom en cap moment. I no els podem citar, però la informació és molt valuosa. De fet, ens hem trobat en situacions, jo recordo, és a dir, quedar amb alguna font, amb un extraballador de Zarzuela, i jo no el coneixia, a través d'una tercera persona, i de cop i volta em diu a la mitja hora, m'estàs gravant, no? I jo, per què?
diu, esto no saldrá en los vídeos de Villarejo, las cintas. I ho enllaço amb el tema de que la gent viu encara molta obsessió amb un tema que és molt delicat i agraïm molt a la gent que públicament ha volgut parlar. I és cert que sí que hem notat alguns, que són coetanis del rei Joan Carles, tenen aquesta necessitat de fer una catarsi personal, com durant l'època van mirar cap a una altra banda, d'ara es volen desfogar i potser corregir el càstig d'en el seu moment no haver-ho denunciat, i parlen. Però és cert que ara mateix hi ha una operació de dir deixem caure el llast que és Joan Carles, segurament per salvar a Felip VI. I si pensem en moltes de les coses que estan passant últimament, ho podem enllaçar d'aquesta manera. Per exemple, amb el tema de la vacunació de les germanes. És cert que ràpidament tot el que és l'òrbita de Zarzuela, el missatge que va llançar és mireu quina família té el pobre Felip VI. Amb un pare, amb corrupteles a Abu Dhabi, amb les germanes que se salten les cues i es vacunen, però Felip VI no. De fet, Zarzuela aquell dia, la idea era però el rei, la reina i les filles no s'han vacunat, com la resta d'espanyols o la gran majoria, que estan guardant la cua. Per tant, sí que existeix aquesta operació de salvem a Felip VI. Crec que és important que heu parlat amb moltíssima gent, moltíssima, però això que deia l'Albert, l'anonimat encara, o sigui, mantenir aquest anonimat perquè no es pot parlar del rei encara obertament, a cara descoberta, després de 40 anys. Si pintas algo todavía en la vida política, si tienes una reputación, cuando nos referimos particularmente a cargos de la transición o de los gobiernos de Felipe González, incluso de los gobiernos de José María Aznar, si pintas algo y quieres seguir manteniendo esa reputación que te asocia a tiempos ejemplares, entre comillas, que se nos han vendido como tales, a la etapa del juancarlismo tan brillante, etcétera, etcétera, mejor me voy a quedar como estoy antes de dar mi nombre y que se me asocie también a estas corrupciones y demás. Pero bueno, con el anonimato hemos obtenido mucho más material, sinceramente, del que creíamos que íbamos a obtener, porque como decía Albert, se hizo un ejercicio de confesión, de sí, vale, hay una responsabilidad colectiva, que a mí es un concepto que me gusta mucho, pronunciado por un expresidente, hay una responsabilidad colectiva. Y el culpable es el rey, el culpable de sus actos y de aquellos que hayan colaborado en los presuntos delitos. Y los demás somos responsables de todo esto que está pasando y que realmente tiene unas connotaciones internacionales muy oscuras para nuestro país. L'armadura del rei ja ve a dir una mica, no?, el rei Banú, diguéssim, no?, però es construeix una armadura que ha fet una mica que hagi pogut dedicar-se a fer el que ha volgut. Qui ha protegit i de què l'ha protegit? Aquesta armadura, qui la fabrica i amb connivència amb qui? Lo fabrican todos los poderes del Estado. Le protegen, en primer lugar, del mismo, porque sus propios actos ya eran imposibles de comprender si salieran a la luz. Primero de él mismo. Y protegen a la propia institución, a la monarquía. Por eso decimos, la armadura del rey se construye sobre Juan Carlos I en los casi 40 años que ha reinado y después cambia de cuerpo porque protege la institución. Y la armadura se comienza a construir después de la transición, a partir, y ponemos ahí el punto de partida, del 23F del 81, porque entonces comienza a construirse el papel del propio rey, la necesidad de ese monarca que es el que ha salvado la democracia y el que es el que pasa de ser el rey designado por Franco al rey de la democracia, ¿no? Y a partir de ahí comienza a construirse esa armadura en la que participan todos. Y en el libro hay diferentes capítulos casi temáticos. Es muy interesante leerlo de corrido, pero si alguien quiere puede empezar saltando de uno a otro, porque realmente de un poder a otro se explica toda la historia. Ahí están los tribunales hechos a medida, están los medios de comunicación con un papel muy importante, con un pacto de silencio tácito que reconocen, están los políticos, lógicamente, están los empresarios, están todos. Anem a aturar-nos en cada un d'aquests poders fàctics. Comencem pels partits polítics. Diríeu que, sobretot, tenen por que caigui la monarquia, perquè si cau la monarquia pot caure això que es coneix com el règim del 78? Totalment, amb dos partits, evidentment, amb bipartidisme del Partit Popular i Partit Socialista, però ens crida l'atenció i, sobretot, incidim en el PSOE. El paper del Partit Socialista és clau
per mantenir aquesta armadura del rei, perquè a més el rei Joan Carles és molt hàbil, ell sap que una part de la societat la té guanyada, que és la dreta, i comença a fer gestos cap a l'esquerra, i és aquest estil campechano que es va dir en el seu dia. I que és curiós perquè després, durant molts anys, se'ns ha venut que Espanya no era monàrquica, que era joancarlista. Però ara aquest concepte ja no serveix. I tampoc es pot dir monarquia, i comencem a sentir una nova fórmula que és monarquia republicana, que ja comencen a dir-ho alguns membres del PSOE. Sobretot el PP del PSOE és clau. Hi ha una figura que podem incidir després, que és la de Felipe González, amic personal, una persona de confidències que expliquem en aquest llibre, com per exemple el moment de l'abdicació del 2014. Felipe González és clau perquè prengui aquesta decisió. Joan Carles parla amb ell, expliquem com va anar la conversa, però després també aquest relleu el fa també Alfredo Pérez Rubalcaba, que està a punt de deixar el Partit Socialista, però ell es queda i d'amagat al partit, juntament amb Mariano Rajoy, fan aquest procés perquè es pugui fer el relleu d'amagat i molt ràpid perquè no s'obri un debat sobre la república, potser. Aquest debat del 2014, l'abdicació s'ha de fer molt ràpid perquè si no algú pot tenir la temptació de... I per què no obrim el model d'estat? Recordem que era un any en què Podem pujava com l'escuma, amb uns resultats de les europees espectaculars. I de cop i volta la gent en 3 setmanes es va trobar amb un rei canviat i amb una llei ad hoc per blindar el rei Joan Carles als tribunals, també, sí, sí. Perquè va perdre la inviolabilitat, però es va quedar com a forat. Curiosamente fue José María Aznar el único que intentó meter en vereda, hablando coloquialmente, a Juan Carlos I. Primero porque había una incompatibilidad total de caracteres y segundo porque José María Aznar no soportaba la campechanía del rey, no soportaba sus escapadas con sus amantes y no soportaba sus relaciones económicas que ya entonces se sabían que funcionaban a base de presuntas comisiones. E intentó regular el tema de la entrada y salida del dinero en la Casa Real, particularmente en la figura de Juan Carlos I, como se hace en otras monarquías europeas, en donde las donaciones que lobbies, que empresas privadas, demás, hacen a las monarquías están completamente reguladas y son transparentes, porque se trata de entes privados que son monárquicos, quieren que se mantenga la monarquía, entonces ayudan a sostenerla para que no todo sea a cargo público y para que además estén en unas condiciones óptimas. Entonces José María Aznar intentó hacerlo, pero claro, el rey se puso como un basilisco y dijo, este me quiere controlar, de ninguna manera. Era terrible la relación, era terrible la relación. Todo este tipo, porque además, si algo destacamos en el libro, es que vamos entrecruzando las miserias humanas, cómo van condicionando las políticas de Estado, ¿sabes? En función de la humanidad del rey, por mucho que ellos tengan otra perspectiva de la vida y se muevan como seres sobrenaturales que el resto de los ciudadanos no entendemos, todo eso sí, es humano, tiene sus miserias, se van entrecruzando, sus amantes, todo eso condiciona. En lugar de apartar al rey, en pro del interés general de los ciudadanos, porque perjudica al propio Estado, por ejemplo, con los negocios de Corina, que hacían paralelo ella por sí misma, que también los contamos, en lugar de eso, todo el Estado se dedica a blindar a Juan Carlos y para que no perjudique la imagen del Estado. O sea, anteponen la imagen del rey al interés general de los ciudadanos. Esa es la clave. Y yo creo que eso, claro, ahí lo contamos, cada uno que saque sus conclusiones, pero sí, francamente, sí. En épocas de crisis como esta, además, creo que resulta más sangrante. Després hi ha el paper dels mitjans. L'Eider l'apuntava abans, també, no? Aquí, els mitjans, quina part de responsabilitat tenim del blindatge al voltant del rei emèrit i la monarquia, per extensió? Pues en esto también todos los responsables, los grandes responsables de los medios, coincidían, aunque fuera El País, ABC, Polanco, Anson, Cebrián, cenaban juntos y se ponían de acuerdo en que había que preservar y defender la monarquía por encima de todas las desavenencias que podían tener, editoriales, de intereses políticos, de lo que fuera. En esto estaban todos de acuerdo. Y en esto coinciden también, en el libro lo explican muy bien, aquellos periodistas que durante la transición estuvieron muy cerca del rey y de alguna forma siguieron de cerca los primeros pasos de la monarquía, en que era algo que había que defender por encima de todo.
y ahí se forma una especie de pacto que ellos dicen es tácito, pero que también era comentado, hablado y compartido, y que se compartía en diferentes encuentros, porque el rey también, bueno, pues hacía sus recepciones, sus fiestas, a las que acudían todos, y ahí estaban en ese interés común. Y de alguna forma, durante los primeros 15, 20 años, ese pacto fue férreo y no hubo grieta alguna. A partir del momento en el que el rey se ve además muy blindado y puede seguir bueno, pues estando con sus amantes, con Marta Gayá, aquí todo el mundo sabía de estas cosas, pero nadie se le ocurría siquiera publicarlo. Nos dicen, es que no se investigaba ante la imposibilidad absoluta de publicar nada. ¿Para qué voy a investigar si el responsable del medio en el que trabajo no me lo va a publicar? Uh-huh. ¿Para qué voy a perder el tiempo? Y además me voy a buscar un problema. Eso es, bueno, hay testimonios en el libro con nombres y apellidos, porque sí es cierto que en el capítulo de los medios de comunicación han sido muy valientes quienes han hablado, y hay muchos nombres uh-huh. y apellidos muy destacados. Que cuentan, bueno, historias muy concretas. Y por ejemplo, Miguel Ángel Gordillo, su director Interview, cuenta cómo tuvo todas las fotografías de Bárbara Rey, las cintas, salió de un chalet con los pelos como escarpias, dice, después de escuchar los mensajes contenido eróticos. Sexual explícito de aquellas cintas. Pero ni se le pasó por la cabeza publicarlo. ¿Cómo iba a publicar algo así? Tuvo unas fotografías de el rey desnudo en la cubierta de su yate que habrían sido un bombazo. Ni se le pasó por la cabeza. Era imposible publicar todo aquello, y lo sabían. Y todavía hoy, o Galeazzo, y dices, no publicasteis todo aquello, pero es que era imposible. Y todavía hoy lo creo. O sea, habría sido una locura. Te echas a todos encima. Los intereses de las editoriales iban con los intereses políticos del momento. Era imposible. El pacto era compartido por todos los responsables de los medios, los periodistas que sabían que no podían ir más allá, y los políticos, que estaven tots a una. Mm-hmm. Després hi ha el paper dels serveis secrets, també. Sí, perquè és que hi ha una figura molt important, que és la de Sant Roldán. Sí. A més, que ho hem vist ara, perquè s'ha sabut que s'ha vacunat en un viatge a Abu Dhabi. Sí. I expliquem, com a exemple, una situació que el director del CNI compareix al Congrés el 2018, ha comparegut diverses vegades, però enmig de la polèmica sobre les filtracions de les cintes de Corina, les gravacions, i Sant Roldán compareix a la Comissió de Secrets Oficials del Congrés, en teoria per donar explicacions a porta tancada als partits sobre què estava passant amb el rei. Però Sant Roldán, que insisteix, és una persona molt hàbil, fa una mica com els trileros. Ell tu preguntes per qui i et dona un regal per una altra banda, i tu vols, i els diputats en aquella reunió li preguntaven, escolti, és veritat que es parla d'un compte que es diu Soleado, que estava a Ginebra, on hi havia grans fortunes espanyoles, es diu Soleado, de fet, per Espanya, pel sol d'Espanya. Hi havia la informació, el rumor, que el rei tenia diners en aquest compte. I davant d'això, Sant Roldán, i ho expliquem com a anècdota, diu, no, d'això no en tinc informació, però us explicaré una altra cosa. Sabeu que té una amant? I comença a parlar de Corina. Yeah. I comença a explicar per què el 2014 el rei li va anar tan malament el discurs de la Pasqua militar, que es va entrebancar, i ho expliquem al llibre, però bàsicament és que aquella nit el rei havia dormit molt poc. Estava de juerga. Estava de juerga, com diu, és a dir, i estava de juerga. Tenia una resaca de cavallo. I això, per això ho va explicar amb la Comissió de Secrets Oficial davant la sorpresa. És que el director de comunicació de la Casa Real li diu una lipotímia i lo tuvieron que sacar por la puerta de atrás. Porque cuando vio que el rey no daba pie con bola, pero el rey... Por culpa de la resaca. Claro. Por culpa de la resaca, era su cumpleaños, claro, en la Pasqua militar. Havia estat el dia abans. Havia estat de juerga. I expliquem el CNI perquè, clar, davant de les preguntes dels partits polítics que volen saber informació sobre negocis o corrupteles del rei, el CNI es dedica a explicar altres coses. I és una demostració també de com ha funcionat i com, evidentment, l'ha protegit. I parlàvem de Felipe González, però també Félix Sant Roldán és una persona, amic íntim del rei, que li ha consultat moltes de les decisions que ha pres l'exmonarca. Mm-hmm. I apuntava també l'Anna fa una estona el tema del món de la judicatura. No? Ara la Fiscalia del Suprem està investigant també el rei emèrit. De fet, crec que la setmana que ve ha d'interrogar el cosí. Dilluns. Dilluns, oi? On arribarà aquesta investigació al rei emèrit? Hombre, teniendo en cuenta dónde han llegado todas las demás, lo decimos en el libro, un magistrado muy importante nos dice que el mejor sitio donde puede ir a parar, el desaforado, es al Supremo, porque quedará en punto muerto. Ya. No vamos a ver a Juan Carlos sentado en el banquillo, ni muchísimo menos.
pensa, Cristina, és a dir, que molta gent es pensa que acabi el Suprem és un gran càstig per Joan Carles, però és que ha tingut molta sort. I, per exemple, comparem-ho amb el tema de Nós i de la infanta Cristina. Si la infanta Cristina hagués estat aforada, la seva investigació no hagués caigut en mans de José Castro, un jutge de Palma, que es va capficar i va treure tota la investigació. I el que dèiem del testimoni d'aquest magistrat que expliquem és el millor que li pot passar és que estigui al Suprem, perquè és on està el poder, també. I no sempre se'ns ha venut també que hi ha un gran equip de fiscals que estan fent la investigació, però, i aquest mateixa persona ens deia, penseu en el judici del procés, amb els fiscals. Quina sensació va tenir la gent d'aquests fiscals, dels interrogatoris? Podem preguntar aquí. Molta gent la sensació deia, quins fiscals més fluixos? En canvi, si això s'ho queda fiscals anticorrupció, un fiscal jove o amb ganes de créixer, és una mala notícia pel rei. Però no, ha caigut a fiscals veterans del Tribunal Suprem, per tant, tot fa doncs, veure que això acabarà en via morta i la demostració és que portem ja molts mesos i no és normal que després de dues regularitzacions encara no s'hagi quedat a declarar el rei. Però va de fer dues regularitzacions amb 5 milions d'euros. És que l'endemà et truquen i et diuen què és això. Qualquer ciudadano, ciudadana de a pie, que lo intente, que lo intente. Sí, sí. Eider, ¿vols dir alguna cosa sobre això que estem parlant? Vamos, yo no los tengo, pero en todo caso... Sí. Mejor que no lo intente. Bueno, la justicia es igual para todos, ¿no? Destacamos sí, esa, esa frase de Juan Carlos de Borbón, que vemos como... Hi ha una pregunta que sempre plana, que és quant costa la monarquia, que és una xifra molt difícil de saber exacte, de trobar informació al respecte. Tenim el company Jordi de Planell. Bona nit, Deple. Bona nit, Cris. Que jo crec que intentarà posar una mica de llum, també, al voltant de les xifres. Digues. Sí, però ara ho avançaves, eh? Costa molt treure'n l'entrellat. La Casa Reial té un pressupost assignat per aquest 2021 que ronda els 8 milions i mig d'euros. Però hi ha moltes altres partides que estan amagades en diversos ministeris i que acaben inflant la factura final. Però anem a pams. D'entrada, intentem esbrinar què es paga amb el pressupost oficial de la Casa Reial. Doncs, d'entrada, el sou de la família reial, també el de bona part del personal de la Zarzuela i el d'alguns proveïdors, com la clínica veterinària que tracta els cavalls de l'hípica reial, o també, ara ho veiem, els costurers, els modistes, que confeccionen els vestits que porta la família reial i també alguns treballadors de palau. D'aquesta manera arribem als 8,4 milions d'euros, uns 500.000 més que en el pressupost de l'any anterior, que consten en els comptes oficials de la Casa Reial. Però aquesta xifra no és ni de bon tros la que ens aproxima a aquesta pregunta que ens fèiem ara. Quant costa realment la corona a les arques públiques? Perquè aquí cal sumar-hi totes les factures que assumeixen diversos ministeris del govern espanyol. Per exemple, la seguretat de la família reial i encara avui també la del rei emèrit, que ara ho explicàveu, és a Abu Dhabi, l'assumeixen els ministeris d'Interior i de Defensa. El d'Exteriors paga els viatges oficials i el d'Hisenda s'encarrega de finançar tot el parc mòbil de l'Estat, que inclou, evidentment, els cotxes oficials que també utilitza la monarquia. No cal anar gaire lluny. El 2009 van decidir canviar el cotxe oficial que utilitzen els Reis, van comprar un Mercedes de luxe amb totes les especificacions de seguretat que requereix un autèntic cap d'Estat i la xifra va arribar als 550.000 euros. Però és que no només els ministeris han de passar per caixa, també ho fan alguns organismes. El que ho fa més és Patrimoni Nacional. Potser no ho sona, però depèn del Ministeri de Presidència i la seva funció principal és vetllar pel manteniment dels grans edificis públics de l'Estat. Però efectes pràctics s'ha convertit en una espècie de calaix de sastre on hi van a parar totes les factures reials. Per exemple, el diario.es explicava fa uns mesos que és Patrimoni Nacional el que paga el sou d'un centenar llarg de treballadors de la Zarzuela. És a dir, malgrat que treballen a la Casa del Rei, no és la monarquia qui els paga el sou amb els diners que té assignats. Aquí hi ha jardiners, majordoms o també ajudants de cambra. I atenció, també els assistents, els tres assistents que té el rei emèrit Joan Carles I a Abu Dhabi. Se'ls paga el sou, però també els vols i els allotjaments. A més, Patrimoni Nacional també finança els palaus que utilitza habitualment la monarquia, tots menys el de Marivent. Aquest el paga el govern balear. Pot semblar pertinent que un organisme públic com Patrimoni Nacional financi el manteniment de palaus que al final són patrimoni públic, justament. Però el que seria més qüestionable és l'ús que en feia el rei Joan Carles quan exercia com a monarca. La revista Lectures revelava fa uns mesos que el 2008 el rei va ordenar la reforma d'una de les finques
finques que forma part del complex del Pardo, la finca de la Angorrilla. L'objectiu? Condicionar-la perquè s'hi pogués allotjar ni més ni menys que la seva amant, que Corina, amb el seu fill. S'hi hauria estat gairebé 4 anys, fins al 2012, i el cost de les obres va arribar als 2 milions d'euros, tots ells pagats trinco-trinco per patrimoni nacional. I això no és tot, perquè el 2007 el rei ja va ordenar la construcció d'un pavelló de caça dins del complex de la Zarzuela, també pagat amb diners públics, gairebé 3 milions i mig d'euros. Patrimoni Nacional també finançava el manteniment del iot reial, el famós Fortuna, i quan el rei va decidir treure-se'l de sobre el 2013 per una qüestió d'imatge, també vam haver de passar per caixa tots els ciutadans, perquè no ens va estalviar diners als contribuents. Resulta que la justícia va condemnar Patrimoni Nacional a pagar una indemnització a tota la tripulació del vaixell per acomiadament improcedent. Per tant, Cris, ja ho veus, les factures reials es van acumulant, però no hi ha manera de saber quin és el cost real de la monarquia, perquè totes aquestes factures es van repartint entre ministeris, organismes diversos, i clar, l'única xifra oficial que tenim són aquells 8,4 milions que veiem abans, que consten als pressupostos generals de l'Estat. Gràcies, Jordi de Planell. Déu-n'hi-do la cistella, lo plena que ha quedat, eh? Déu-n'hi-do, sí. I no és barata. Per què costa tant saber quan costa porque la monarquia? No interessa. No. Porque no interessa, no interessa precisamente porque de lo que se trata es de evitar dar fe de esos privilegios de los que consta una institución que no es elegida democráticamente en las urnas. Quiero decir, existe una parte de la sociedad muy republicana, según las últimas encuestas está mitad y mitad, y no se les puede dar argumentos. Entonces, en lugar de publicar, de hacer transparencia, que es de lo que debe hacer gala una institución como la monarquía, es de transparencia y ejemplaridad. En lugar de publicar todo esto y hacer alarde de transparencia, que es lo mínimo que se le puede exigir cuando viven exclusivamente de dinero público, en lugar de todo esto van sorteando a través de partidas, como explicaba bien, a través de partidas de distintos ministerios y solo nos dicen la cantidad presupuestada en las cuentas del Estado. De vendre que és una monarquia austera, perquè sempre es fa una mica la trampa de dir, anem a comparar-ho amb les altres monarquies europees. O nos costaria más una jefatura d'Estat republicana. I dius, Noruega, Suècia, Dinamarca, que si 70, 80 milions d'euros l'any, però és que el càlcul que ha fet algú, nosaltres també ho recollim al llibre, és que sumant aquestes partides podríem estar al voltant de 60, 70 milions d'euros anuals i per tant sí que la monarquia espanyola s'estaria aproximant a las otras monarquías. Sin contar las presuntas también comisiones. Claro, hicimos otro ejercicio en los cálculos que intentamos hacer en uno de los capítulos sobre hasta dónde llega la fortuna y dónde puede estar y cómo ha amasado esa cantidad de dinero. Si contamos todos los sueldos que ha tenido Juan Carlos de Borbón desde que es rey hasta que, bueno, hasta que le retiran la asignación recientemente, nos salían unos 10 millones de euros durante todo el reinado y reinado emérito, 10 millones de euros si no hubiera gastado nada. Esa sería la fortuna que tendría. Las cifras que se daban en el año 2002 eran en torno a los 2.000 millones. Bueno, cifras que tampoco sabemos realmente si podríamos contrastar porque en cuanto se publicaron, que lo publicó la revista Eurobusiness, ya desaparecida, desde Zarzuela se trató de desacreditar esta información. La falta de transparencia llega hasta tal punto que nadie ha tratado de poner realmente cifras, de preguntar, de indagar, de llegar a saber, porque no hay respuestas posibles. Preguntar se pregunta, otra cosa es que te lo digan. Sí, és molt fàcil, és a dir, ara mateix a la llei de transparència, l'alcalde, un regidor de qualsevol poble petit, l'ha de presentar béns i patrimoni, els diputats, els senadors, tothom. I per què no es fa això? Possiblement el futur d'aquesta llei de la corona que se'ns parla, se'ns comenta, però no acaba de sortir, dona per aquí, però que presenti ja és complicat. Jo no sé si Felip VI acabarà presentant tota la declaració de béns i patrimonis, però seria l'actual o el veritable exercici de transparència que hauria de fer la corona de cara al futur. Al llibre expliqueu molts detalls de com va ser la fugida del rei emèrit. Com es va cuinar? Perquè expliqueu el tipus d'avió, des d'on va sortir l'avió, a quina hora, com es cuina aquesta sortida? Qui la maquina? Es cuina des de fa mesos. Jo crec que el punt de sortida que és clau és 15 de març del 2020, que és just l'endemà de l'estat d'alarma, en què la Casa del Rei, després d'unes informacions, i no és casual que
busquin aquell dia, perquè sap que tothom, tot Espanya està sota l'impacte de la declaració d'estat d'alarma. I abans, no? És quan admeten que el rei doncs, és beneficiari d'un cop d'offshore. I és a partir d'aquest moment en què ja es comença a veure que la situació és insostenible. I sí que venen dies i setmanes de negociació, perquè aquella jornada el rei Felip VI ja sap que l'única sortida és que Joan Carles abandoni Espanya. S'obre una negociació amb el govern, no volem donar tots els detalls perquè la gent ho tingui, que ho llegeixin. Però sí que podem avançar que la cosa no acaba bé entre pare i fill, perquè hi ha un moment que el pare li han de dir marxa de casa teva on has estat 40 anys, i s'ho pren fatal. A més, ell fa servir, Joan Carles, arguments com ostres, que hi ha una pandèmia, em voleu fotre fora, que jo sóc un senyor gran. Ell juga a cartes com també de fer pena personal, no? Surrealista. I al final, pare i fill intenten negociar-ho a través d'interlocutors, amb la Moncloa pressionant, i tot acaba amb una teòrica reunió entre pare i fill, en què el fill ha de dir al pare, marxa, però el fill no li diu al pare, li diu una tercera persona. I això és el que realment emprenya a Joan Carles, que està indignadíssim i està humiliat. I això passa mitjans del mes de juliol. Ell decideix el destí a Abu Dhabi, que inicialment no agrada ni a govern ni al fill. Sí, la decisió d'Abu Dhabi és d'ell. Decideix anar. Es planteja en altres llocs, però, per exemple, República Dominicana, però tothom pensa que, clar, República Dominicana, mil fotografies, i tot i que Abu Dhabi no agrada d'entrada, després pensen Moncloa i Felip VI, ostres, espera't, perquè el que ens garantim és que no hi haurà fotografies. Hi haurà discreció absoluta. I el que no podem permetre és que, amb tota la pluja d'escàndols, si se'n va, per exemple, a República Dominicana, que dos per tres aparegui amb un mojito en una platja. I això és el que no volien. Bueno, tant, ahora ha aparecido, de todas formas, en restaurantes. Él, o sea, le da tan poca importancia porque él no siente que haya hecho nada. Quiero decir, no podemos juzgar sus actos con la perspectiva de ciudadanos normales. Es la perspectiva de un rey que nunca ha estado sometido a ninguna ley, que ha hecho exactamente lo que le ha dado la gana, y él piensa como tal. Entonces, no entiende. Cuando fue el caso Nos, también lo contamos ahí, cuando estalló todo, dijo, pero esto no es para tanto. ¿No es para tanto? Que tenía toda España, porque ahí empezó todo a venirse abajo. Pues él creía que no era para tanto, realmente. Él es el rey. Entonces, ¿cómo de decimonónica es la institución para que cuando alguien tiene indicios de corrupción en el seno, un miembro de esa institución, se piense en que se tiene que ir fuera? Todos los ciudadanos pensamos, pero que se quede, vale, que se vaya de Zarzuela, que es la que representa a la institución, que se vaya a casa de su hija, pues lo que pensamos el común de los mortales. Pero ellos no, piensan como reyes. No, no, es rey, se tiene que ir fuera, como se fue su abuelo, Alfonso XIII. Y aún té unes determinades característiques. O su, sí, o su padre, como estuvo. Ara ja està en una residència. Ara ja està en una residència. Hay que pensar que ha vivido durante décadas con un cheque en blanco, que obtiene el 23F, a partir de ahí nadie le fiscaliza, nadie le controla, él se acostumbra a vivir de esa manera, y en el libro se explica perfectamente, con sus amigos, socios, todo tipo de personas interesadas por estar cerca del rey, y él sabe que tiene ese poder, y poco a poco va haciendo, y entonces ahora que le digan que tiene que marcharse, que no puede volver porque él quiere volver. Lo ha intentado desde las bases. No, el día antes de irse comió con un par de amigos, entre ellos Félix Sanz, era uno de ellos, y el otro amigo, que no quiso decir quién era, le dijo, no, ya estoy organizando la vuelta, porque quería venir para las regatas de San Xenxo, que eso salió publicado ahora. I ara també, ell periòdicament parla amb els amics, que per això surten publicades moltes informacions, que torna. Ell, ja quan va marxar, va dir, jo per les regates torno. La regularització és un gesto para volver. Ell va fer les regularitzacions per tornar, perquè sí que li van dir als seus amics, has de fer un gest o alguna cosa per demostrar que estàs pagant el càstig. I ell pensava que era amb aquestes regularitzacions, però va veure que era insuficient, i ell, periòdicament, quan parla amb els seus amics, sobretot, diguem-ne, els amics de Galícia, ell comenta que jo torno ja, no puc més, explica que està molt deprimit, fins i tot amb situacions personals que està molt malament, també físicament, i ell vol tornar. Ara mateix, fins que segurament no es tanqui les investigacions obertes, les tres investigacions al Tribunal Suprem, a la Fiscalia, és difícil que pugui tornar. Però, per tant, qui impedeix el seu retorn? Que ningú vol que torni. Ningú? Ningú vol que torni. El hijo.
el hijo. Claro, en estos momentos, como decíamos, la armadura está construyéndose alrededor de Felipe VI y lo importante, lo prioritario, es proteger al actual rey. Uh-huh. Todo lo que pueda dañar, que ya bastante lo está erosionando, se va a tratar de parar. Y, hombre, no le haría ningún bien a Felipe VI que volviera el padre. Tenim aquí els companys escoltant atentament. Mariano, què t'ha semblat tot el que estan explicant? Bueno, pues muchas ganas de... Tenía ganas de leer el libro, pero porque conozco a los autores bien, y pero ahora muchas más, desde luego. Me ha llamado mucho la atención lo que habéis comentado del presidente Aznar. Es verdad que en su día se comentó que, en fin, que la cosa no fluía, pero claro, estáis dando una carga de profundidad mucho más importante, ¿no? Y no sé, me gustaría que profundizarais un poco más hasta qué punto el presidente Aznar trató de hacer efectivo ese descontento y trató de poner pie en pared. Y luego creo que otro aspecto clave, evidentemente, es el famoso ave a la Meca. Eso era en la presidencia de Zapatero. Ahí hay una especie de lavado de cara de Arabia Saudí desde España. Incluso se le da una distinción desde el gobierno Zapatero al rey de Arabia. El tema de las comisiones, que claro, uno cuando piensa en comisiones, siempre el que paga la mordida, bien sea al licitador o bien sea un intermediario, es el que quiere hacer la obra, ¿no? Aquella obra era algo muy goloso, peleó por ella Francia. Bueno, ¿qué podéis comentar de esa obra y de la cuestión del presidente Aznar también? Respecto al presidente Aznar, bueno, hemos hablado con cargos de su gobierno y efectivamente el presidente Aznar lo único que quería era que el rey se ciñese a su papel institucional. Además de eso, la relación, la química no fluía, pero yo creo que eso era obvio, o sea, en las propias fotos aquello era obvio. Entonces, bueno, intentó, sobre todo lo que más le fastidiaba era su relación con los empresarios, que se saltase al gobierno, que hiciese un papel de político, cuando ya el hecho de que existían comisiones, maletines, etcétera, etcétera, ya venía desde la época de Javier de la Rosa, lo recordaré, desde la época de la Beautiful People de Felipe González. Él quería que todo eso se regulara y efectivamente pues la referencia eran las leyes de otras monarquías europeas, tan sencillas como declarar todo el dinero que entraba en la Casa Real, pero el rey no se dejó y después también lo intentaron otros, Rajoy, Zapatero. Bueno, a Rajoy ya es que le pilló todo el horror, ¿no? Y el pobre de Rajoy intentó que dejara a Corina, también lo contamos en el libro, le dijo tienes que dejar a Corina y dijo no, pide mi abdicación o haz lo que quieras, pero no voy a dejarla. Entonces Rajoy se dio la vuelta, tal como es él, que lo conoces, se dio la vuelta y dijo, yo no me vuelvo a meter en este tema. Y hasta que pasó lo de Botswana, que le comió todo ese tema. Pero el tema de Aznar, después piensas, ¿realmente Aznar lo que quería era que el rey estuviera legalmente, funcionando transparente o tal, o es que la falta de química, era la austeridad de Aznar que luego vimos que no era tal en la boda del Escorial? Un leve inciso, yo hace pocos días con un empresario importante de España, una persona conectada con la COE, nos decía, un grupo de periodistas en privado, no en referencia al rey actual, no, pero que valía también para el emérito, decía, claro, es que no os dais cuenta de que la diferencia de hacer un viaje de los viajes que se hacen de empresarios al extranjero con el rey o sin el rey es brutal. Sí, però Mariano... A nivell de contactos diplomàtics... Però és que té una assignació, 300.000 euros. És que és el seu sou. Si estem d'acord, és a dir, jo puc comprar que la seva funció és acompanyar i fer d'ambaixador, però és que l'assignació són 300.000 euros i si vols guanyar més, doncs no pots ser rei. I preguntava sobre... I em costa parlar en castellà, perquè parlem al Congrés allà... No ens coneixem... És molt fàcil, fem una comissió d'investigació sobre l'AVE? Per què no es vol fer? Per què PSOE i Partit Popular ho impedeixen? És a dir, per què no es pot fer? Ja no entro en la figura del rei, és inviolable i... Però s'ha intentat fer... Però qui paga aquestes comissions? Doncs mira, el que intentem recollir al llibre, és a dir, una de les sospites que hi ha és que si les empreses espanyoles diuen 100 milions, a l'AVE 100 milions, i a l'AVE Saudí diu... amb el rei, si aconsegueixes que siguin 80, s'ho queden. Doncs ell fa una gestió, parla amb les empreses espanyoles i diuen no pideix 100, si pideix 70,
nos lo dan. Hubo problemas diplomáticos con Francia porque consideraban que era absolutamente injusto que se nos diese a nosotros, que no entraba claro, en la cabeza de nadie. Claro, estaba peleando por esa hora. Claro, pero además es que el resultado les parecía completamente ilegal y lo recurrieron y hubo un lío tremendo por lo que la UTE de Francia, la Unión Temporal de Empresas francesa, también se decían que ellos se merecían eso y que cómo es posible que nos lo hubieran dado a nosotros. Todo però, eso però per això, transparència, fem-la... És que són 9 intents de comissions d'investigació al Congrés i no s'ha fet cap ni una. Mira, una de les cròniques del llibre d'aquesta setmana, del Nicolás Tomás del Nacional, deia el llibre és el més semblant a la comissió d'investigació que no s'ha fet al Congrés. És que potser s'hauria de fer. Yeah. Que comparegui el rei, complicat, però totes les empreses que van participar en aquella operació, que algunes, doncs, alguns consellers delegats ja no hi són, però que compareguin i expliquin com es va portar aquella negociació i si es van pagar o no comissions i quina va ser la funció del rei emèrit. Jo crec que això es pot fer. Decía Cebrián, al hilo de lo que comentabais, que él esperaba que en algún momento los grandes empresarios que habían acompañado al rey salieran a decir, a explicar, en el momento en el que se le estaba cuestionando, que no había cobrado comisiones, que le echaba en falta que dieran un paso al frente y dijeran, bueno, esto ha sido de esta forma o de esta forma, ¿no? ¿Cómo han sido las cosas? Que le defendieran. Esto no ocurrió de esa manera, pero en ese argumento que decías de ese empresario conectado con la COE, es el que ha servido, es decir, nosotros con la compañía del rey hacemos negocios que serían impensables con la compañía de cualquier otro jefe del Estado, ese argumento ha servido precisamente para callar muchos de los comportamientos que no deberían haberse dado por parte del jefe del Estado. Anna, què dius de tot això? És que a mi em sembla tot tan decimonònic, em sembla tot tan arcaic. Mireu, aquí a Catalunya, el Jordi Pujol, que durant molts anys va fer pràcticament de rei de Catalunya, per una deixa de 300.000 euros i els enrenous dels seus fills... Ha caigut un micro, no pateix. Els hi hem tret fins als noms dels carrers. Són persones absolutament apartades de la vida pública pel menysteniment que han tingut els ciutadans que representaven. I Espanya, que no és un país monàrquic per tradició, perquè tots els reis d'Espanya hem tingut que marxar d'una manera o d'una altra, que contempli aquest espectacle amb aquesta passivitat. La ciutadania no ho sabem, el que pensem, perquè, gràcies a Déu, ara, abans el que deien els quatre diaris que van anar era l'opinió. Ara hi ha moltes opinions. Però a mi el que em preocupa és el paper de la premsa. I que aquesta armadura que vosaltres dieu que s'ha fet en el passat s'estigui construint, perquè s'està construint també en el futur. Nosaltres som periodistes. Jo crec que vosaltres, igual que jo, hem triat aquesta professió per la nostra mínima capacitat transformadora de la societat cap a bé. I el que estem fent no ho és, això. I una de les coses que he llegit a la sinopsis del llibre, que ja m'ha semblat... la rehòstia, si em permeteu, és que li haguessin demanat permís al rei pel cas Gal, per muntar una estructura d'estat terrorista. Això és veritat, ho podeu explicar? Eso es muy importante porque, claro, muchas veces es verdad que al perdernos en todo este lío de amantes, presuntas comisiones, delitos financieros, etcétera, etcétera, cuentas en paraísos offshores, da la sensación de que el rey es una figura frívola que no ha pintado nada en el tema de la política española, más allá de imponer sus caprichos. Y no, no. Hay episodios tan importantes como el del GAL con Felipe González en los que el rey pinchaba y cortaba. Y ahí contamos episodios relatados por el propio Rafael Vera a través de terceras personas. No es que él haya querido hablar, porque claro, es un tema que ya le costó la cárcel. Y que él, si no se le informaba de lo que se estaba haciendo, él tenía sus medios para enterarse a través del entonces Centro Nacional de Inteligencia, el CSID, General Perote, Manglano, etcétera, etcétera. Con lo cual, ojito, el rey ha pintado mucho, ha hecho política, cosa que no le está, o sea, que no es válido por la Constitución española. Pero el tema del GAL es uno de los más graves y le llegó a decir a Rafael Vera cuando este ya veía que ya los medios iban contra el presidente González, que iba a alcanzar al señor X, a la X del GAL, pues entonces le dijo: deja las cosas como están, deja las cosas como están, Rafa. Todo ese tipo de cosas las conté. Y él ya, Rafa, supo que se iba a la cárcel. Que se iba a la cárcel, que iba a pagar él. Joan. Perdón, Ana. El rey y su hijo también. Porque lo que hizo en Cataluña el 3 de octubre, Felipe VI, eso lo contamos, también es política. Sí, hombre, y tanto. Joan.
Aviam, jo crec que, d'entrada, gràcies per aquesta classe de pornografia que ens acabeu de fer. Ho sento pels oients i pels espectadors, però ara és una hora que la pornografia és possible. Jo recordo que estant en aquest programa ja vaig dir que em semblava que tot plegat el que crida més l'atenció és que les institucions democràtiques, és a dir, aquells càrrecs que han arribat per a l'elecció dels ciutadans, estiguin protegint la monarquia. Perquè la monarquia em sembla tan anacrònica que en si mateixa, com deia l'Anna, se sent amb aquesta impunitat per la seva pròpia naturalesa. És a dir, la seva pròpia naturalesa li dicta que efectivament pot fer el que li doni la gana. I de fet, està blindat amb la inviolabilitat del mateix monarca. No? Per tant, tot el que faci el rei, tota aquesta pornografia de la que hem estat parlant, em crida l'atenció d'aquella manera, perquè la veig consubstancial a la pròpia forma de la monarquia. Ara bé, el que em crida molt l'atenció és aquesta màfia al voltant del rei. I dic màfia perquè comportaments dels que heu parlat són propis de la màfia. Són propis de la màfia. L'encobriment a partir del benefici que en treuen algunes de les persones que hi ha al voltant del rei. I em sobta molt que no hi hagi més crides a demanar responsabilitats a tots aquells càrrecs electes i als partits que representen per aquest encobriment d'aquesta màfia que s'ha acabat convertint en una mena de Reino d'Espanya S.A., amb la qual hi ha uns beneficiaris molt clars, molt evidents, no només el rei, i trobo que en moltes ocasions es desvia el debat cap a la figura del rei emèrit, en alguns casos s'allarga cap a l'actual rei, però en molt poques ocasions es parla dels partits democràtics. Sap especialment greu pel PSOE, que va néixer com un partit republicà, que va caure durant la República després d'un cop d'estat i que probablement el millor favor que es podria fer a la memòria històrica d'aquest país és que tornéssim tots al punt de partida, és a dir, abans del cop d'estat que ens va deixar primer el franquisme i després aquesta monarquia. Què fa? L'Anna aplaudeix, no? Aplaudeix. Sí. M'ha agradat molt. Sara, digues. Sí, jo, quan parlem de la corona reial, m'assalten moltíssimes preguntes. Podria fer un llibre només de preguntes que no trobo resposta, però d'entrada em pregunto com pot ser que quedi un sol monàrquic a Espanya, no defensor de la figura de la institució de la monarquia, sinó de la monarquia espanyola, no? Quin argument té una persona que defensa aquesta monarquia? A mi no m'entra al cap, no? Més preguntes que em faig, no? O sigui, què passaria des del primer dia, l'estratègia ha estat diferenciar el pare del fill, no? De dir, el pare és un corrupte, el pare li agraden molt les dones, el pare és, però el fill no, o sigui, el fill té una conducta impecable, no? Llavors, què passaria si el rei Felip l'epifiés? O sigui, no es pot permetre ni una ressaca, segurament, no? Perquè aquesta estructura que ha funcionat amb el pare, no? Ara que hem venut, que tenim, que tinc, o qui el tingui, no? Un rei que realment té aquesta ètica i que no feia tant rei, i que no defrauda i que no roba i que és fidel a la seva dona i que tenim aquesta imatge d'ell, que se'ns vol vendre com a mínim, si la pifia, què passarà? No? La mateixa estructura respondria igual que amb el pare. Altra pregunta que em faig és el tema, parlava en Joan del PSOE, no? Com gestiona les seves contradiccions? Perquè, clar, un partit republicà, és evident que, clar, li va molt bé el règim que tenim perquè tots estan agafats a la cadira i ja els hi va bé que moltes coses no es moguin, però jo no crec que no tinguin contradicció. O sigui, fins i tot quan el rei, quan no se sabia fins a quin punt era corrupte, no sé, les pròpies fotos amb països, no? amb tiranies, països on la gent és perseguida, doncs, per ser homosexual, per ser dona, per com dir, i ell treia pit a tot això, no? Per tant, segur que dins del PSOE estic convençuda que hi ha molta gent que actuaria d'una altra forma. No crec que tothom defensi només per la cadira o perquè ja li va bé les coses com estan aquesta monarquia, no? Com es gestionen aquestes contradiccions? Me les empasso, m'empasso aquest gripau i no passa absolutament res, no? El PSOE hem trobat veus, i les posem, d'altres no, però hi ha gent que amb aquesta situació no està còmoda. I és més, alguns, quan governava el PSOE, parlaven amb el rei i sempre que li donaven un consell al rei, algun president de govern o ministre, rei, bona majestat, esto tenemos que mirarlo un poco... El rei sempre deia, no toquemos este tema. Jo crec que és una mica el que pensa també el PSOE, més amb l'actual context de pandèmia, és si obrim el debat sobre el model de monarquia o república, sobretot. I aquí ho podem lligar amb el tema català. Si es qüestiona la monarquia, doncs també qüestionem el model d'estat. I llavors s'obre un meló que és molt perillós. I aquesta és la reflexió que fa el PSOE. Estimem més per això. Si s'ha de garantir la monarquia, canviem de rei, i hem de mantenir el que hi ha ara. I en aquest paper és molt important, i ho diem també al llibre, la figura de la reina Letícia, perquè està obsessionada que governi, que algun dia reini
la princesa del honor. Y has dicho una cosa muy interesante, que es que Felipe VI no se puede permitir pifiarla. No puede cometer ningún error porque, además no ha demostrado tampoco su utilidad como rey. Llevar a la hija a estudiar a Londres, sí, pero, a Escocia... Pero más encara, el llibre... Es que piensan como reyes. Claro. Es que, o sea, no, es inconcebible, pero es así. Va quedar molt desapercebut, però és que el Felip VI sap des de març de 2019, o sigui, fa gairebé 2 anys, que el seu pare era beneficiari de fundacions offshore. I ell no ho va denunciar. És a dir, ell en el seu moment fa una jugada que, a més, compartia també amb Moncloa, amb el govern de Pedro Sánchez, diu, tenim això, i és veritat. I en comptes de sortir, denunciar-ho públicament i dir, el meu pare és beneficiari d'una fundació offshore, jo també estic en aquesta llista, se'n va un notari, amb una jugada molt hàbil, i diu, jo renuncio, si es fa públic, sortirà, i si no, no. I l'any després va sortir. Però durant tots aquests mesos, el rei Joan Carles va continuar rebent l'assignació. I va renunciar, crec, ja al final, quan va esclatar tot. Però durant un any, el rei Felip VI va estar guardant silenci en aquesta situació, quan jo crec que ell hauria d'haver sortit públicament i denunciar les informacions que ja tenia. Una cosa molt curta, parleu de reines, i a tot això la reina Sofia, perquè he començat a llegir el llibre, però no l'he acabat, no sé si surt en algun moment, però ha pintat alguna vegada alguna cosa aquesta dona? Bueno, simplemente ha estado ahí. Por no hablar, no habla bien, ni entiende bien el castellano. Entonces, es una mujer que habla en inglés y está como ausente del... tiene una posición muy conservadora, incluso en una cena llegó a decirle, cuando Zapatero era presidente, llegó a decirle, oye, esto de la ley del aborto, a ver si lo podéis cambiar. Y claro, el presidente se quedó como diciendo, ¿cómo? Porque claro, en una cena del Palacio Real y demás, quiero decir, es una mujer que ha aguantado lo que ha aguantado, y ahí lo contamos, además, como todo el mundo lo sabía, y seguía cumpliendo el paripé y diciendo, pues nada, cuando fue la proclamación de Felipe VI como rey... No lo cuentes todo. El Congreso de los Diputados, es que esta anécdota es muy buena, pero hay un montón en el libro, ¿eh? En el Congreso de los Diputados estaban invitados los presidentes de comunidades autónomas, los expresidentes de comunidades autónomas, entonces, bueno, pues cuando llegó la reina, todo el mundo se puso en pie, ¿os acordáis? La reina Sofía, todo el mundo un larguísimo aplauso, Ibarra, el expresidente de Extremadura, Juan Carlos Rodríguez Ibarra, se dio la vuelta hacia los otros presidentes y les dijo, estamos aplaudiendo los cuernos de Sofía. O sea, hasta ahí llegaban los paripés de los que todos eran cómplices. Es que, claro, dices, es que nos tomaron por idiotas todos estos años. Entre totes maneres, i vull afegir, potser no té res a veure... Però con muchos cómplices, eh? Però també, de parlar amb gent coetanis del rei, sí que he notat, i és evident, i estaréis d'acord, un cert masclisme, perquè molt crític amb la figura de la reina Sofia, homes, però després molt crítics també amb un to masclista, amb Corina Larsen. Perquè tothom l'ha situat com el dimoni. Quienes construyeron l'armadura y quienes l'han sostenido han sido hombres, mayoritariamente. Es un pacto entre hombres, entre caballeros. Iba a decir entre caballeros, pero sí. Malgrat tot, com que tot anava bé fins que va aparèixer Corina. Companys, ha estat un plaer tenir-vos avui a taula. Se me hace raro estar aquí de este lado, pero encantada. Per parlar d'aquesta armadura del rei, per aquesta investigació periodística que ningú s'atrevia a publicar i que heu fet vosaltres, gràcies, Albert, ben tornat aquí. Et veiem a Madrid i ens ha fet molta il·lusió tenir-te avui al FAQs. A l'Eider també. Gràcies, Eider, i a l'Anna et veiem aviat, també aquí a les cadires. Gràcies. Me'n vaig a veure